sempre intentar avançar una miqueta dins de les possibilitats. Molt bé, molt bé. Parlant del tema de contingut també, en Contrapicats, el vídeo, a part del podcast, perquè ja té la seva dinàmica, em quedo... Hi ha un vídeo que a mi em va deixar molt flipat, que és el de l'entrevista al Joel Joan. Sí. Però no va ser només una entrevista de l'última pel·li que va fer o tal, no, sinó ja en qualitat de membre de l'Acadèmia del Cinema Català. Sí, la veritat és que es va treure moltíssim d'allà, no? Sí, i a més va ser... Aquest senyor que estava a casa seva amb el mòbil a la mà, aguantant... Però però que ho va deixar anar tot. O sigui, va ser molt sorprenent per nosaltres, perquè l'entrevista estava pactada per 20 minuts. Sí. I va acabar sent 1 hora i 10 o així. I això jo vull creure que és perquè ell es va sentir còmode i en aquell moment també el vam enganxar que tenia ganes de xerrar i hauríem tocar els temes que en aquell moment també li venia de gust xerrar o li va néixer així. I sí, crec que ens va quedar una xerradeta molt, molt, molt entretinguda i no només vam parlar de la seva figura o de la seva última pel·lícula, sinó que es van tocar altres temes que també trobo interessants i que potser no ens esperàvem i van sortir i ho vam abordar. Altre dels avantatges potser d'aquest mitjà, no? Que algú que tu està gravant des de casa seva, o no perquè sigui casa seva, però està amb la tranquil·litat de que no li deu res a ningú, no ha d'anar a un lloc expressament a ocupar part del seu temps amb el desplaçament i ara el maquillatge i ara posa i tal. Maquillatge jo crec que no en portava cap no crec. I ja no només per les coses concretes que el Joel Joan va dir en aquesta entrevista, que jo crec que val la pena de mirar-se-la, jo la recomano a tothom, sinó del fet que un personatge amb una experiència com ell, que ha tocat tots els pals i que ha vist el cinema per dins i el teatre i les sèries i ha estat a televisions per tot Espanya, de fet, sí. Algú que tu l'enganxes en el teu mitjà i li dius vols venir i parlar aquí, s'obre i et diu una sèrie de coses que no les sentiries mai, a no ser que potser algú li proposés d'escriure un llibre. Clar, igual en Joel Joan no és el millor exemple perquè jo el veig fent els mateixos comentaris als matins de Catalunya de Ràdio, però potser sí que és veritat però aquesta extensió, aquesta manera de deixar-se anar durant una hora... De fet, jo ho compararia amb el que es diu sovint, no, de l'Ibai amb els futbolistes, no? Que per què els futbolistes ja no volen donar entrevistes als periodistes o les entrevistes que donen els periodistes són sí, el futbol són 11 contra 11, no hi ha cap rival difícil, i després van amb l'Ibai i estan allà hi i expliquen coses superpersonals. És que, senyores i senyors, està canviant la cosa, no? No faré servir l'expressió aquesta, el canvi del paradigma, perquè és una mica pedant ja, però que sí, que com no hem d'entendre que algú es pugui sentir una mica més còmode amb unes persones com érem nosaltres en aquell moment, que simplement estàvem intentant tenir una conversa divertida i entretinguda i en cap cas ningú de nosaltres estava pensant a veure com li puc preguntar X cosa perquè la resposta pugui ser un titular per poder fer clickbait. Nosaltres no estem pensant en això i jo crec que al final es nota i les persones que se'ls hi proposa fer entrevistes, ja puguin ser futbolistes en el cas de l'Ibai o un tros d'actor com el Joel Joan en el nostre cas, doncs que es puguin sentir més còmodes amb aquest tipus de contingut, amb aquest tipus d'ambient, perquè crec que és molt més diferent. Us vau quedar amb alguna cosa per preguntar-li? O sigui, teníeu algun guió de preguntes i vau poder preguntar-li tot? O... No teníem absolutament cap guió i el que vam deixar de preguntar era algo que des del principi ja vam pensar de no preguntar-ho perquè és com lo de sempre i tal, però és que estic parlant de parlar sobre Plats Bruts. Al final ostres, és la meva infància, vull dir, és que no tinc paraules per descriure el que és Plats Bruts, però no jo, per més de mitja Catalunya. Però sí que és veritat que és un tema que està trilladíssim, que el paio està fins als nassos, que més d'una vegada ha renegat una mica de Plats Bruts i tal, i dius, bueno, no cal ara parlar d'això, tenim molts altres temes, ha estrenat una pel·li, podem parlar de 1000 altres coses. Però si em preguntes què no li vaig preguntar i què m'hagués agradat preguntar, és
tenir una mica de conversa sobre Plats Bruts, perquè és que, ostres, a mi m'ha marcat la vida com a més de mitja Catalunya. No, home, clar, és que Plats Bruts era molt mítica i en el sentit que a dia d'avui s'està seguint una altra vegada. 20, no sé si són 20 anys més tard. És que no ha envellit perfecte, o sigui, és increïble. Sí, també potser ha envellit molt bé perquè el país on vivim no ha canviat gaire. No ha canviat tant, no? Llavors, per això encara tot funciona bastant. I mira que les primeres temporades parlen en peles, eh? O sigui, que ja fa, el tema de les pessetes... De fet, el leitmotiv de la sèrie, el que dos gairebé desconeguts se'n van a viure junts perquè no... Bueno, fins i tot hi ha una que és gairebé mig companya de pis seu, però perquè viu a les golfes. Sí. Que és com un zulo. I a dia d'avui, això, la podrien gravar avui i sortiria gairebé tot el mateix. Tot. No, en comptes de cassets parlarien de pendrives i en comptes de pessetes parlarien d'euros i prou. I alguna conya sobre l'homosexualitat seria una mica diferent, no tant, però ja està, eh? No, clar, al final ho adaptaries als temps que corren ara, però el format de la sèrie, la idea, és que no té per què canviar per res. No té per què canviar per res. Mira, això ho han fet fa poc, és una americanada, ho han fet a la seva manera. Crec que aquí ho faríem millor si ho féssim en Plats Bruts, però això ho han fet fa poc amb How I Met Your Mother, que ara han fet How I Met Your Father. I al final és agafar la mateixa idea amb uns personatges nous, evidentment, de les coses que es parlen, etc., són actuals, perquè en el moment en què es va fer How I Met Your Mother pues no existia el Tinder i ara sí, i doncs es parla de Tinder, es parla de... doncs hi ha molts més personatges que puguin ser homosexuals, o hi ha més personatges, diguem-ne, d'ètnies diferents, perquè sí que és veritat que hi ha una part de correcció política molt gran, per una part està molt bé, la veritat. Però també hi ha una acceptació del públic molt diferent. Sí, però que on te volia anar per allò és això, que al final la sèrie és el mateix. És a dir, el concepte és el mateix i segueix funcionant perquè és un bon concepte. Evidentment l'original és molt millor. Bueno, això ja és una opinió meva i que probablement tindrà molta gent i que suposo que és normal. A mi em fa una mica de mandra, també t'ho dic. Hòstia, a mi em feia moltíssima mandra i em feia, més que mandra, em feia una por, perquè jo és que vaig ser molt fan de How I Met Your Father, molt fan. I em feia molta por que ho destrossessin. I, evidentment, no és molt millor How I Met Your Mother, però li han sapigut donar el que et fa recordar a l'original i crec que té alguns personatges que si els evolucionen bé poden també marcar i sí, no arribarà al nivell de How I Met Your Mother, però pot ser un molt bon spin-off i al final és una sitcom de capítols de 20 minuts. Tampoc ens assentem allà a escoltar cada coma i a treure conclusions filosòfiques de cada escena. Simplement doncs hem de saber el que anem a veure també i al final és una sitcom on es diran xorrades, on es faran el tonto i faran coses que la vida real ningú fa. Però és divertit. I suposo que gaudeixes una mica més si no esperes tot el fanservice que vols que arrossegui de l'altre i la mires com un producte, doncs, bueno, que el concepte està funcionant o no. Aquí també guanyen, perquè fan servir el fanservice, però el fan servir molt bé. No abusen, ho fan quan toca, el que toca... No em vull estirar gaire més de la llengua perquè no voldria fer spoilers, però... Però sí, a mi em va deixar convençut. No li posaria un 10, no l'elevaré, però sí que em va sorprendre perquè estava molt cagat, perquè pensava que em podria ratllar molt que fessin una merda, i vaig dir, doncs ni tan mal, i em vaig veure els 10 episodis, doncs això, en un parell de sentades. O sigui que... Sí, no, a mi potser el que em fa una mica de mandra és com va acabar l'altre, que a les últimes 3 temporades ja era un xiquet sense gust. Sí, però al final, quan passa aquestes coses, vinc a dir-te el que has de fer, però vull dir que jo per lo menys intento quedar-me en la part que t'agrada. Dir, vale, en aquesta temporada va ser quan van començar a allargar la cosa. Doncs la sèrie és impecable igualment fins aquí. Passa el mateix, per exemple, amb The Office. Segueix sent una sèrie impecable encara que les 2 últimes temporades no valguin per res. Passa el mateix amb, doncs mira, una més actual, la casa de Papel. Les 2 primeres temporades són increïblement bones, la resta és estirada al xiclet. Si n'ets conscient, poden seguir sent bones sèries, encara que després
el magnate de turno que vol fer pasta pues les hagi estirat per simplement fer 4 quartos més i les hagi desgraciat. Correcte. Molt bé, doncs aquest tipus de contingut i aquest tipus de reflexions són els que suposo que trobaran, són els que suposo no, perquè ho sé, perquè ho he comprovat, són els que trobaran totes les persones que entrin als canals Pel·lícules i a Contrapicats, tant a YouTube com a podcast, que són formats totalment diferents. Sí. Hem de deixar clar. Correcte, molt bé. Ja us explicat millor que nosaltres. Això és molt important. I ara us començaran a pujar les descàrregues del podcast que no vegis. A veure si és veritat. M'alegra molt haver-te tingut. Podem seguir tota l'estona que tu vulguis, però jo crec que com a temàtica ja més o menys no està malament, no? Sí, no? Bona conversa. No? Jo m'he passat molt bé, també. T'ho dic de tot cor. Me n'alegro molt d'això. T'emplaço a que més endavant, si tens ganes, podem fer una altra xerrada de qualsevol tema o més específica d'algun contingut o si vols presentar alguna novetat del teu canal o que sigui, els micròfons d'Explica'm Tresor estan oberts per tu. Perfecte, merci. I estan oberts ara, o sigui, si vols dir qualsevol cosa, afegir, fer promo del que vulguis o cagar-te en alguna cosa, doncs endavant. No ho sé, a veure, deixa'm donar-hi un parell de voltes. No, només això, que podeu trobar a YouTube com a Pel·lícules, a xarxes socials com a Pel·lícules 12, perquè, estranyament, a Instagram i a Twitter ja hi havia un Pel·lícules que dius, com pot ser? Però bueno, això va passar. Tothom té un preu, també t'ho dic. Sí. I res, això, que estic molt content d'haver estat aquí xerrant una estoneta, que a mi parlar d'aquestes coses m'encanta, podria estar tota la tarda així, i que segur que trobem més endavant algun moment on actualitzar tot el que hem estat parlant avui i que hagi passat un temps i dir què ha passat entre el primer cop que vam parlar i avui, i també fer una altra xerradeta sobre aquestes coses de les que ens agrada parlar. Me n'alegro. Doncs encantat de tenir-te, Pol. Recordeu, pel·lícules a les xarxes i tot això sense L geminada. Sí, exacte, i amb el 12 al final, però bueno, suposo que es troba igualment. Vull dir... Sí, ho trobareu fàcilment i de tota manera posaré enllaços, si me'n recordo, a la descripció d'aquest, perquè jo em vaig donant feina pel meu jo del futur i després dic, per què? No, a la descripció sí que hi haurà enllaços. Sí, el que vols dir. Exacte. Encantadíssim i fins a la propera, Pol. Igualment, moltes gràcies. Moltes gràcies, una abraçada. Adéu.